Vale, doncs jo com que ja m'ho imaginava, que l'Eric aniria una mica per aquí, que, no, que carrega de forma legal i està molt bé perquè és la concreció, i li he donat una miqueta d'altra perspectiva i no, no serà un rotllo, en absolut. Un dels lemes més reiterats pel món feminista des de la dècada dels 70, us he dit que feia un rotllo feminista, ja, ha estat "les dones sostenim el món". És un lema concís i senzill, però que posa de manifest una de les contradiccions del sistema econòmic més silenciades des del naixement de la societat industrial: la divisió entre l'economia productiva, la que omple magazins, la que genera corrents, la que genera escoles, la que omple, diguéssim, molts nivells de la nostra vida, amb totes aquelles tasques fonamentals per al sosteniment de la vida i el funcionament del sistema econòmic, consistents, doncs, en la cura de les persones i també de les llars. La principal conseqüència d'aquesta fractura imposada, així com de la subordinació d'aquest àmbit reproductiu de la vida al productiu, ha estat la liquidació en l'imaginari col·lectiu i en la vida social de la cura com a eix conductor de la vida social i econòmica, i la seva construcció social i ideològica com una dimensió, en primer lloc, inherentment femenina i, en segon lloc, profundament racialitzada. Per a preguntar-nos com a societat com cuidem, qui ens cuida, qui ens neteja la llar, qui ens fa les tasques, qui ens va buscar els nens a les escoles, qui, en el cas de la moció d'avui, qui manté la nostra llar en vida, presentem avui aquesta moció. I aquesta moció proposa bàsicament accions en tres nivells que l'Eric ha explicat perfectament. Una, i el primer, per nosaltres segurament és el més important, tenint en compte la inòpia en la que estem en aquesta qüestió, que és anar a buscar la realitat, visibilitzar aquesta activitat, saber les condicions laborals dels centenars de persones que baixen a les estacions cada dia a les 7:30, a les 8 del matí, de Mirassol, de Vall d'Oreig, de Sant Cugat, i que es passen hores i hores a la nostra ciutat. Algunes hi viuen, moltes d'altres no, però en tot cas hi passen, doncs, bona part de la jornada laboral. I saber, totes aquestes treballadores de la llar tenen contracte? Amb quin tipus de contractes estan? Se'ls hi paguen les vacances? Es respecten els seus drets de descans? Hi ha situacions d'interinatge que s'assemblen o que són massa similars amb relacions d'esclavatge? Volem conèixer totes aquestes situacions perquè són treballadores de la nostra ciutat, perquè fan funcionar, diguéssim, les nostres llars i perquè entenem que aquest tipus d'economia no s'ha d'absolut visibilitzar. I aquesta és una de les nostres apostes d'economia i visibilització feminista, el que en diem les cures. Després, en segon lloc, posar al centre la reflexió necessària i generalitzada sobre l'organització social de la cura. Qui ens està cuidant? Qui ens està curant? Per què està invisibilitzat? Per què no està remunerat? I com administracions, com col·lectius, com de forma comuna ens corresponsabilitzem de totes aquestes qüestions en comptes de deixar-ho eminentment a les dones, eminentment a les dones racialitzades. I finalment, instar les administracions que efectivament tinguin competències en aquest àmbit per instar-les, doncs, a fer canvis de facto per la dignificació i la dignificació, en definitiva, laboral de totes aquestes treballadores. Ha sigut una casualitat que Esquerra Republicana i jo, ai, i jo no, i la CUP i Procés Constituent hem presentat una moció molt similar el mateix mes. Moltes gràcies per matxembrar-la i donar-li la forma final. Penso que ens hem entès molt bé i esperem, doncs, que sigui institucional i de forma urgent, doncs, restaurar la visibilitat de totes aquestes dones. Moltes gràcies.